Volem saber com serà aquesta reacció per part de la Plataforma en Defensa de l'Ebre i per això tenim al telèfon el seu portaveu, a Manolo Tomàs. Bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Manolo. Esperàveu avui aquesta aprovació per part del Consell de Ministres després dels constants retards que ha patit aquest pla? A nosaltres ens havien comunicat així com a filtració que seria la setmana que ve i de fet estàvem preparant coses per a la setmana que ve. Ho han avançat una setmana i hem pres nota. Ho han avançat una setmana sabent que estàvem preparant coses i segona, no ha anunciat Cañete, a la qual cosa prenem nota de que aquí hi ha una operació de molta envergadura que d'alguna manera també pretenen preservar Cañete, per algú serà i ho estudiarem. Ja heu sentit una mica a la vicepresidenta que deia que ha estat un pla amb el consens, amb la participació de molta gent i també ha dit que compleix les necessitats del Delta de l'Ebre. No sé què en penseu. Bueno, nosaltres creiem que està molt clar. És un pla devastador. És absolutament tot el contrari que necessitem les Terres de l'Ebre per a poder tindre la mínima expectativa de futur. No només tenim els problemes ja endèmics de subsidència, regressió i salinització, sinó que damunt se fica damunt de la taula el problema de la qualitat de l'aigua que està baixant pel riu, que pot afectar directament al mascaró de proa de la nostra economia. Per tant, la presidenta aquí el que ha fet ha sigut riure-se'n de la gent de les Terres de l'Ebre. Cañete ha amagat la seva vergonya, perquè suposo que, ja que es prepara per anar a Brussel·les, suposo que no li agradarà tot el que farem a Brussel·les per a denunciar qui és aquest senyor, i en tot cas sí que és un toc d'alerta, perquè si això no se modifica, el futur de les Terres de l'Ebre està cantat que no té sortida, que és un tema que afectarà globalment als nostres ecosistemes, a les nostres oportunitats de desenvolupament, i aquí és evident que a partir d'ara s'ha d'intentar modificar tot això. Manolo, ja per acabar, la primera acció aquesta mateixa tarda, no? A les 8 de la tarda, qui vulgui vindre, en posta, detrás del Consell Comarcal, del local del Consell Comarcal davant dels jutjats, no em recordo en aquests moments l'edifici com se diu, allí fem el primer acte de rebuig i repulsa contra este pla ideològic i a més advertim que este pla ideològic no ve sol, que immediatament vindrà el que ells diuen un gran pacto nacional de l'aigua i dins del 2014 ve el pla ideològic nacional on se marcaran les línies dels travessaments que estan construint, que són els canals. Per tant, ve una etapa molt dura i que nosaltres entenem que la societat ebrenca, les institucions ebrenques, avui segon dia les coneixem, i el govern català han de fer front a això d'una manera coordinada com a mínim. Moltes gràcies. Seguirem tots aquests passos que seguireu a partir d'ara. Gràcies. Una abraçada. El riu és vida.